sentir-la en la història dels seus castells o els claustres dels monestirs, tocar-la en la flor del taronger i la fruita de la vinya, tastar-la pujant la serra, baixant pel riu, navegant per la mar o assegut a la marxal. València, una terra per descobrir, una terra per compartir. València Turisme, Diputació de València.